Aquestes xifres jo personalment no les tinc de forma oficial, és a dir, que sí que algunes vegades ens han comentat alguna xifra, però el Departament de Salut en aquests moments no té capacitat o no dona encara aquest tipus de xifres. Jo diria que aquí hem de partir de la base de que a la gran epidèmia a Hubei, a Wuhan, a la Xina, es van infectar aproximadament uns 2.000 personal sanitari d'un total d'uns 80.000 malalts infectats. Curiosament, la situació a Xina indica que la majoria del personal sanitari, això és molt curiós, es va infectar a casa, no es va infectar a la feina. Jo crec que aquí a Catalunya, almenys de moment, potser el cas d'Igualada és diferent, però la resta, fins ara, els metges, infermeres, auxiliars i altres persones que tenen feina en el sistema sanitari que s'han infectat des de fora, per un viatge, perquè han tornat, perquè tenien un contacte familiar que estava infectat. Però és evident que amb una epidèmia ens infectarem un percentatge de nosaltres, probablement, diguéssim, perquè tenim molt més risc i de vegades perquè no fem les coses com cal o no tenim la informació suficient, i això hem d'estar preparats perquè ens podem infectar a casa, insisteixo, però també ens podem infectar a la feina. Alguns de nosaltres, òbviament, patiran també formes potser més greus de malaltia, potser una pneumònia, i algun fins i tot acabarà a la UCI, no en tinc cap dubte, però per la immensa majoria, especialment pels que sou més joves, en aquesta epidèmia arribar als 60 anys és un mal negoci, passar dels 80 és un molt mal negoci, per tant entenc que la majoria de vosaltres que sou forts i sants, si patiu la malaltia la patireu de forma lleu, com la immensa majoria de la població. Però bueno, és un risc inherent a la nostra feina, ens hem de protegir per evitar que això sigui una major exposició, però poca cosa més.